Som HJS Automation International a Shenzhen, Xina. 15 anys d'experiència en automatització industrial. Aquesta és la nostra màquina d'ajustament a pressió en línia. Inseriu pins flexibles o rígids dels connectors a la PCB. No cal soldar. Adopta un sistema de detecció de pressió d'alta precisió. Visualització en temps real de la pressió. Fiable i fàcil d'operar. Oferim una solució personalitzada. Donem la benvinguda a la seva consulta.